Segurament per aquest allau de dades i per tenir un cop d'ull més fàcil saber no? en quin moment estem, vostès van crear un gràfic concret no? que porta una mica el seu segell. En diuen el diagrama de risc i és aquesta corba que veurem ara sobre un fons de colors. Segurament els espectadors l'han vist alguna vegada, però cal explicar-la. Com l'hem de llegir? Aquesta és una gràfica on hem intentat condensar les dues variables més importants des del punt de vista de risc epidemiològic, d'acord? La primera, que és la que posem a l'eix vertical, a l'escala aquesta que va de 0 fins a 5, seria el valor de l'error, no? d'aquesta taxa de, que parlàvem ara. De contagis. Per tant, tot el que estigui per sobre d'1 vol dir que el nombre de casos està augmentant, els nous contagis, tot el que estigui per sota d'1 vol dir que està disminuint. Ara bé, tenir un error d'1, per exemple, que ara parlàvem d'aquest valor de 1, no? de casos constants, no és el mateix si tens 40 persones que estan infectant, si en tens 100 o si en tens 1.000. No? Si tinc 1.000 persones infeccioses, esperaré 1.000 casos diaris els propers dies. Ah. I la situació no té res a veure amb si en tinc 10 o 20, no? que esperaré 10 o 20 casos nous els propers dies. Això és el que posem a l'eix aquest, a l'eix horitzontal, l'eix de les X. Seria un indicador del percentatge de gent infecciosa que tenim en aquest moment. Per tant, veiem que al principi, això és com la història de Catalunya en el context de l'epidèmia, no? Veiem, és molt similar a molts països, augmenta al principi el ritme de contagis, això fa que augmenti, ens anem cap a la dreta pel que fa al nombre de persones infeccioses, estem en fase absolutament expansiva, però a poc, gràcies a les mesures de control, aquest error l'anem disminuint, tot això ens va costant a la línia d'1 i quan la creuem, fixeu-vos que ràpidament anem cap a, bueno, ràpidament, o anem tirant cap a l'esquerra, cap a la zona verda, de menys risc, perquè va disminuint la població contagiosa, d'acord? Aleshores, aquesta escala de colors és la que ens donaria una mica el risc epidemiològic, tenint en compte aquestes dues variables, el ritme de contagis i la població infecciosa. Podem predir quan estarem allò... Ara estem, no? estem gairebé a la verda, però no del tot. Es pot arribar a fer una predicció tal com estan les coses ara? Ara mateix no, perquè la situació va canviant. És a dir, quan estàvem tots confinats a casa, la dinàmica de la malaltia depenia de pocs paràmetres, no? I podíem fer una predicció molt més acurada. Ara, a mesura que anem desconfinant, pren més importància el comportament de la població, no? El fet que s'apliquin o no les mesures que se'ns demanen, i per tant això sí que és... jo no he trobat la manera d'incorporar els models les festes d'aniversari o... Sí, la condició humana, no? Sí, la condició humana és una mica difícil. En aquest sentit, sí, i aquests dies, pel tema de Lleida, hem parlat del risc de rebrots o de brots, que veig que hi ha una mica discussió científica, sí. Si són brots o rebrots, A la gràfica de Barcelona es veu que a la corba de risc de Barcelona ciutat repunta una mica. Ho dic perquè just dilluns Barcelona serà un tot de regió sanitària, és on viu el 66% de la població. Amb quina cautela hem de manegar aquest senyal? Aquí estaríem, abans deia, no? tenim una senyal d'alerta que es pot transformar en senyal d'alarma. Aquí estaríem en senyal d'alerta i això és important transmetre que ja ens ha passat a diversos punts del territori durant aquestes setmanes i només en el cas de Lleida aquesta senyal d'alerta ha acabat sent una senyal d'alarma. No? Aquesta pujada d'aquest índex de risc ve sobretot donada per un augment puntual de l'error. Aleshores tenim aquest error que ens ha pujat una mica... I ara estem al punt on cal veure si aquesta pujada és persistent en el temps, que voldria dir que hi ha un augment de contagis comunitaris, diguéssim, o si és una pujada i una baixada simplement donada doncs, per un augment de diagnòstics puntual o perquè s'ha afectat a una residència, per exemple, no? on hi ha hagut molts casos, però d'alguna manera això està més o menys aïllat de l'entorn i, per tant, això no suposaria un augment dels contagis a nivell comunitari. El fet que a partir de dilluns Barcelona sigui un tot a nivell de mobilitat, això sí que s'ha d'introduir en les seves prediccions, entenc? És complicat d'introduir, és a dir, és un dels factors que ens farà que, per exemple, aquí, no, quan avaluem el risc, ara estaríem, no veig el número, si estem a 50 o 60, no sé quin número és, el fet de dir que aquest número de 50 o 60 és un risc alt, mitjà o baix, depèn de tots aquests altres factors. Clar. És a dir, no és el mateix, si la mobilitat és alta, doncs una mateixa situació epidemiològica doncs et dona un risc més elevat a causa d'aquesta mobilitat.